Bones, clan. Bé, no us en rieu gaire, eh? Soc en Jaume, també conegut com en Pedrós, i vull fer una prova de vídeo amb un parell de batalles de la darrera guerra, que per cert, si no us heu enterat, la varen guanyar. Vull posar un parell de millors atacs en diferents tropes, en diferents nivells, i per veure un poc crec que són un poc els models que hem d'anar a seguir segons el nivell i segons les tropes que tinguem. L'objectiu de tot plegat és que puguem veure i anar aprenent d'atacs que fan els nostres companys. No? Fins i tot hi ha la possibilitat, podríem fer també fer el mateix en defensa, i si qualcú vol millorar els seus atacs, doncs que ens demani consell, podem fer un repàs del seu atac i quines coses podríem millorar. El primer atac que vull que vegeu és el de la xisca, que és un atac perfecte, bàsic, és dels primers atacs que podem anar fent si tenim el nivell baix. Veus aquí ha posat 24 gegants, pintures són una mica massa, hauria d'equilibrar en sus mags, però la idea és molt bàsica i elemental i sol funcionar. És a dir, gegants per davant, que assumeixen tot el foc de les defenses, i darrere els mags que fan neteja. Per fer aquest tipus d'atac, el primer és treure el castell. Veiem un poc com ho du a terme en el xisco. Veus, treu atretar els globus del castell, els atreu cap a un cantó i ja els destruirà, suposa, en sus mags, que són els més efectius. Els col·loca enmig de lluna, això és important, perquè si no podem col·locar tots els mags allà mateix, perquè amb una sola bomba els mataria tots. Aquí liquida i atacarà ara en sus gegants per l'altre costat. Automàticament darrere els gegants ha de posar rompemuros, així ja totes les defenses estan entretengudes en sus gegants, els rompemuros arriben sense posició, destrossen la murada i els gegants entren dins el poble. A darrere posa els mags per anar netejant tot el que queda per darrere. Cuida els gegants en pocions de curació, i aquí vos fixeu, a la banda de dalt ha posat ara les tropes del castell, que eren montes, que estan molt ben situats, molt ben amullats, perquè els posa a la banda on hi ha més murs. Els gegants aquí haguessin tingut molt de problemes per rompre tant de murs. En canvi, els montes els fan, com boten el mur, però fan molta més via per destrossar aquestes defenses. Aquí pintura la darrera poció l'hagués amullada una mica més prest, i ara vos fixeu, molla les arqueres a tot el voltant del poble, mentre les defenses segueixen entretengudes en sus gegants. Les arqueres no tenen cap tipus de posició. Aquest poble, en Terminator aquest, no té cap possibilitat davant la xisca. No és que te vulgui fer la pilota, però ha estat un atac perfecte. Aquí ja no queda cap defensa, no? I només queda destrossar el poc que queda ja. Veus? Un atac perfecte. El segon atac que m'agradaria que véssiu és l'atac d'en Christian, que emplea montes. Els montes són mal d'emplear, però si els saps emplear són fabulosos per fer ràpid, net, una aldea. El seu trop és aquest, contra Sortau, és el seu mirall. Si vos fixeu, la composició de l'exèrcit, si vos fixeu en la composició de l'exèrcit, 33 montes, més el que pugui dur el castell,
El rei, les pocions han de ser de curació perquè els montes són molt vulnerables, sobretot a les dobles bombes. Si estan juntes, les bombes els fan molt de mal, i les torres de mags també. Per tant, ha de tenir el màxim de pocions de curació. Després també sempre és bo i recomanable dur mags i arqueres per anar netejant aquí on els montes han llevat totes les defenses. També aquí és fonamental treure el castell. M'he fixat, he empleat un monta per treure el castell, que són dracs. Aquí sí que li recomano a tots que les pocions se poden amollar al mateix temps. Aquí veus, ell espera que faci l'efecte la primera i després amolla la segona. Se poden amollar les dues, de raig, de terratrèmol, totes juntes. Fan molta més via i l'efecte és el mateix. Una vegada que les tropes del castell hagin caigut, amollarà els montes en dues línies de 12 a 15 montes. Aquí n'amolla una i per l'altre cantó amollarà l'altra. Els montes són molt ràpids, aquí han d'anar vius. Han d'ajudar els montes amb pocions de curació i sempre els han de llançar la poció de curació aquí on creiem que aniran, és a dir, sempre per davant, perquè són tan ràpids que ens pot quedar la poció de curació a darrere. Una vegada que els montes ja van fent net per darrere, estan mullant els mags, el rei. I veus aquí els montes són rapidíssims, ja s'han polit quasi totes les defenses. I una vegada que els montes ja no tenen més defenses per destruir, aniran a tot el que tenen més a prop. Ja són la posició, arqueres i mats per les afores acaben de fer la feina. Ara ja només queda una Tesla, i una vegada que rebi la Tesla, el següent que rebrà serà el rei. No té cap opció tampoc. Una vegada que ja han mort totes les defenses el rei d'això, això és un passeig militar i aquí no t'ho no està perfecte. 3 estrelles, una etapa perfecta de llibre de montes. El següent atac és un atac en dracs. Ja vaig posar un manual, però no sé si l'heu vist, de com crec que s'han de fer els atacs en dracs. Aquí, l'atac que vull que vegeu l'ha fet en DJ, contra el seu mirall també. És un atac complicat perquè és un nivell ja alt, a cert nivell ja els atacs en dracs són bastant complicats, però aquí per sort el nostre rival no era gaire bo a la defensa. Aquest és l'atac, aquesta és l'aldea. Si us fixeu, treuen 10 dracs de nivell 5, que són molt forts. Posa un sabueso per atreure tots els missils. Rei reina i les pocions de raig i de terratrèmol. M'encanta el que fa en les pocions. Això, si pugueu, ho heu de fer si la vostra intenció és atacar en dracs per eliminar una defensa. 2 pocions de raig i una de terratrèmol se carrega un dels missils. Ara veureu quin començament més bestial que té en DJ. Els amolla de cop, també, saps? Les dues de raig i la terratrèmol els amolla de cop. Ja se n'ha carregat una i ara se carrega l'altra. No ha començat la batalla i ja ha tombat la meitat de les seves defenses aèries. Una vegada fet això, amolla per aquí baix per atreure també, m'imagina, els dispars de foc enemic, i amolla el sabueso, que se'n va cap a l'altra defensa que té més a prop, que és aquesta d'aquí. Amolla els montes per fer el neteja i amolla tots els dracs. Aquí, sí que ho fixeu també, ha sortit ja la defensa del castell, que és un drac, que se'n va enfrontar-se a tota la tropa de dracs. Això beneficia bastant l'atac perquè tots els dracs que estan al voltant se giraran i aniran a atacar aquell drac, amb la qual situarà els dracs de DJ pràcticament en el centre del poble. Aquí ja ha caigut l'altre missil, per tant ara ja només en queda un
Tota la defensa aèria pràcticament ha estat escombrada i els dracs estan destrossant el poble pràcticament sense oposició. És a dir, és molt difícil enfrontar-se a dracs de nivell 5 amb un sol missil. A pesar de que pugui anar fent mal, la resta de torres d'arqueres, tesles, mags i això, amb els dracs d'aquest nivell apenas li fan pessigades. Aquí ja que cau la següent i simplement és esperar que acabi la seva feina. Perfecte. És a dir, és complicat perquè a un nivell alt els dracs no són recomanables, sobretot si no poden tombar les defenses aèries. Però en aquest cas ha sortit perfecte i de fet, com veus, li ha sobrat bona part, la meitat, més de la meitat dels seus dracs. 3 estrelles i contra un nivell, contra el seu mirall, que és un 3. Perfecte. I finalment, ja per mostrar un poc un altre atac, aquest pic triaré qui vaig fer jo en el 6, que és un atac que diuen Gowibi, que és una mescla de golems, mags i bruixes. Anem a veure si el trap és aquest. Bé, aquí, com veus, la composició un poc hi ha unes bases, això sí, també perquè els diuen megas, pràcticament garanteixen dues estrelles per atac. Sempre la composició bàsica són els golems, les bruixes, 3 golems, 3 bruixes i un bon engrapat de mags. A partir d'aquí, la resta de tropes va un poc segons l'aldea que te pots trobar. Jo aquí he posat arqueres, però no vaig posar massa poques, perquè si vos fixeu, en els cantons ha posat edificis per entretenir, supos, i per fer part del temps. Quan no tenen cap defensa, poses les arqueres i mentre tu ataques, les arqueres van destrossant aquests edificis que hi ha als laterals. En aquests atacs també se pot atacar en rompemuros, o aquí jo he optat per pocions de terratrèmol, ja que a la banda de l'Ajuntament hi ha bastant de murs. Per tant, 4 pocions de terratrèmol tomben qualsevol murada. L'atac de megas és molt parescut a qui n'ha fet una xisca en sus gegants. És a dir, poses a davant els golems que treguin tot el foc de les defenses i darrere poses els mags perquè vagin fent net. Mags, bruixes, reis, això, i van fent net fins i els hi obres camí cap al centre, la banda sempre més a prop de l'Ajuntament. Aquí ara mullaré en primer moment les 4 pocions de terratrèmol en el mateix moment que tomaran tota la defensa, tots els murs, i ara m'entretendré a posar les arqueres en els cantons i una vegada que ho tingui mullaré els golems una a cada cantó i aquestes mig. Una vegada que han atret les defenses poso els mags que vagin fent net. No me preocupa encara el drac hagi sortit del castell. Els mags s'encarregaran d'ell. Una vegada que ja han netejat tota la zona, amolla totes les altres tropes, tots els mags, la reina, el rei, les bruixes, saps? I aquí se'n van cap a... El primer que van és a caçar a les tropes del castell, amb la qual m'ajuda també a centrar totes les tropes enmig del poble. Si vos fixeu en aquest moment, tinc pràcticament tots els mags i les bruixes a punt d'entrar a dins del poble, just en el centre, que on hi ha l'Ajuntament, que és l'objectiu primer que hem de fer. Me vaig trobar una mica a mullar les tropes del castell i quan els vaig mullar se'n van anar cap a un cantó, però bé, aquí ja la cosa anava bastant bé. Ajut, sobretot en les pocions de curació, en els mags, que són la peça fonamental, perquè els gegants, els reis, això aguanten bastant. Aquí s'enfronten els 2 reis, pot la fúria del rei i vaig posant pocions de curació perquè els mags se recuperin i vagin fent net. És a dir, ja s'ha carregat un 60% de l'aldea.
I així tot els golems segueixen aguantant, són de nivell 4, segueixen aguantant i atreuen tot el foc de les defenses, en la qual la resta de tropes de mags i arqueres i bruixes sobretot no tenen cap oposició. Ara ja queden només dues torres d'arqueres que apenas fan mal en els golems i mentre disparen els golems els mags pels cantons no tenen cap oposició i els fan i a partir d'aquí pues, ja no tenen res que fer, ja no res que fer. Bueno, això està més o menys un poc tots els atacs que crec que diferents atacs, diferents tipus de tropes, diferents nivells. La veritat és que arribar a aquest pic ha estat fluixet, el qual m'ha permès després de 2 mesos i mig guanyar una batalla, una guerra. Espero que us hagi agradat, espero que us hagi servit. La idea és fer el mateix en defenses, si qualcú vol pues, que li mirem un poc el seu atac com quines recomanacions hi podem fer i seguir fent això en les diferents batalles i guerres que hagin de venir. Evidentment m'agradaria que qualcú altre s'encarregat d'això, perquè jo tampoc tinc el temps necessari per poder dur. Però bé, espero que aquesta prova us hagi agradat. Ja m'anireu comentant coses. Moltes gràcies a tots.